Avui és el primer dia de festa major, així que... Dia 1 a la festa major. Hola a tothom, com esteu? Estem aquí amb la Núria. Hello. Per culpa de la Daniela anem a aquestes hores a la fira. No hi haurà ni els nens de P3, però és que tinc entreno, llavors hem d'anar d'hora perquè a les 8 jo ja haig d'estar entrenant. No hi haurà ni llum, ni ambient, ni vida, així que... Així que bueno, serem nosaltres el ambiente. La nostra missió és pujar-nos a la rana, al martillo... I ja està, no? I a les paradetes a fer... I a les paradetes a guanyar alguna cosa. Bueno, teníem de meta pujar-nos a la rana efectivament està, no està el martillo. Però el pes no hi ha res. Però... És que mireu, no hi ha res alt. Me'n vaig a FM Sabadell. Exacte. Ay, que está grabando. No. ¿Pero por qué se pone a grabar? Saluda. Tenemos a un nuevo miembro. ¡Vale! Dale. Casi. De YouTube, perquè soc una influencer espectacular. Ens han convidat a tots a pujar a la rana, com podeu veure. Gratis? Gratis. Per res hem pagat 4,50, o sigui, ens han convidat. Soc tan coneguda, nois? És que ja em coneixes del món, mira. Mira, un moment, que em demana un autògraf. No, és increïble, o sigui, m'he distret un moment, m'han començat a fer fotos de lo famosa que soc i m'han demanat una entrevista, vale? Així que a la descripció de baix us deixo un link de l'entrevista, vale? Ja hem posat a la granota, estem aquí. Esperem que no se'm caigui ni la càmera ni que ens matem nosaltres, perquè l'última vegada la Lucía va passar una mica malament. Es va fer un bon blau a la cuixa. Ai, Lucía, para! Us ho juro que em va mal la panxa heavy. Elena, saluda. Núria. Ara, com és influencer, Ara ja no em valora com a amigues. no saluda perquè com ara és influ. Prefereix a les seves. Where did you learn what it means to reciprocate? How much can I be expected to tolerate? So I started to think about the plans I made the day unpaid. You just can't call a spade a spade. Explícalo. Tenemos 4 puntitos y encima regalados. Hem guanyat 9 punts, que ja podrien tenir un premi. Podríem guanyar un rellotge, s'han agotat. Tornarem un altre episodi per guanyar premis. Hem guanyat 9 punts. Si en tornem a guanyar 9 més, tindrem un catxo premi. Like perquè guanyem i perquè ens doni sort. Bueno, primer dia de festa major acabat. Demà més i millor. Ja veureu que es venen coses molt xules. És que no les vull dir. O sigui, aquí em vull fer més bona influmierde perquè es quedeu veient el vídeo. Perquè, no, us ho juro que venen coses molt xules. I res, me'n vaig entrenar i fins demà. Adeu. Está grabando. Nois, bueno, canvi de plans. Era d'entrenar, però... On estic ara? Una cosa lleva a la otra. Però ara mateix estic a Viena.
Aquí tenim les cartes, els puntets que hem aconseguit, i aquí tenim... Toma dos! Hem aconseguit els punts, tornarem en busca d'un regal i en busca de... Núria! Paga-li! Home, 3! Els punts, hem aconseguit 9 punts i demà tornarem en busca de... D'un regal. Tornarem en busca del regal. Bueno, nois i noies, ara sí que sí, ja me'n vaig, que se'n va tota aquesta gent, m'abandonen, així que res, adeu i fins demà. Hola, bueno, és el següent dia, divendres. I res, avui el que tinc és orquestra. Tocarem el seguici, que el seguici ara us ensenyaré què és, o sigui, veureu algun vídeo. I després aniré a sopar amb els meus pares. Així que, bueno, si escolteu un soroll és que els veïns estan fent obres, entonces puede que s'escucha un poco mal. Per cert, us agrada aquest pentinat? És la primera vegada que em faig aquest pentinat, o sigui, mai me l'havia fet i me l'he fet a casa meva perquè he dit, bueno, faig algun recollit perquè estaré ja tocant no sé quanta estona i vull anar còmoda, llavors, bueno, m'he fet aquest recollit. Bueno, jo m'he fet l'skincare, ara em maquillaré una mica, que, bueno, serà rímel i poca cosa més, perquè és que, com comenci a ploure, estic cagada perquè potser plou i, clar, no m'imagino jo tocant la trompeta amb les partitures mullades. Bueno, serà tot un espectacle. Ja veurem el que passa. De moment, en teoria, ens han convocat, o sigui, no ha canviat res. Així que, bueno, anirem veient. Bueno, m'estic ficant les sabates. Ignoreu si hi ha poca llum, vale? I el meu desordre de l'habitació. És que no m'he fet el llit. Jo me'n vaig. No sé si em portaré la GoPro, és que no sé què fer, vale? Perquè em fa una mica vergonya. Ara sí que em fa una mica vergonya perquè estaré, a veure, tampoc estaré amb gent que sàpiga que gravo, sabeu? Llavors jo crec, no sé, és que jo crec que es quedaran flipant, sabeu? En teoria hauria de tocar, però han passat com 40 minuts i de moment no ha tocat la trompeta. Bueno, continuarem esperant a veure si en algun moment tenim el privilegi d'escoltar-la. Festa major des de dins. Hola a tothom, què tal? Bueno, ja he acabat de tocar. Ara anem cap a la plaça Major, o sigui, al centre del poble, a veure els castellers i nada, ja vamos para allá. Està començant a fer fred. Llavors agafarem jaquetes perquè és que ja veureu que d'aquí una estona a més començarà a ploure segurament. O sigui, he tingut molta sort de que no ha plogut mentre hem tocat. Llavors, però ara suposo que sí que començarà a ploure. El millor tiramisú de tot el món. Vamos a coger como esta parte. T'agrada? Me gusta. Bueno, fins aquí el dia 2 de Festa Major. Ens veiem demà. Adeu. Bon dia a tothom, què tal? Són les 10:55 i res, m'estic fent ara l'esquincare. Ara baixaré al costat on està, bueno, a la plaça del davant del meu esplai, que fan pintacarrers, que cada any vaig, o sigui, la meva tradició és cada any anar. Doncs ara acabaré de fer-me l'esquincare, m'arreglo, que bueno, m'haig de vestir poca cosa més, i me'n vaig cap a la plaça de l'esplai. Bueno chicos,
pues hoy será un perreo decisivo. Estoy hablando de la fiesta mayor, ¿vale? Podréis decidir el perreo que haréis. Podéis elegir en un perreo aesthetic o un perreo banana. Los dos. Vale. Bueno, hem decidit trucar a un amic nostre a veure si poden venir i així fem una volta amb el Pol. Us presento el Pol, digue-la. Bueno, el Pere no ens ha agafat la trucada, així que de moment el que farem serà fer una volta. No sé per on, però bueno. Ha estat tota l'estona parlant del Brawl Stars. No puc més, és que són uns pesats. Fa estona que no passo per aquí, al final hem entrat a casa del Pere, hem acoplat. Ens han donat patates, vermut gratis. Ara ja anem cap a casa, que a les 2 hem d'estar ja allà per dinar. Anem a fer Enderpell, vale? Enderpell! Ui! Com era d'esperar, segueix intacte. Enderpell! Com és que és tonto. S'ha ratllat una miqueta. El resultat ha quedat més fino que abans, una miqueta torçat, però és passable. La pantalla ha quedat una miqueta destruïda, però és només la protecció, així que dona igual. Bueno, les 5:28. Jo ja estic preparada, Max també, a veure... Tens ganes? No. Estàs nerviosa? Molt nerviosa. No, segur que És sí, el molt bé. primer cop que ho faig. Ah, claro. Suscríbete. Hola, ahora darán pues los tales premios para la Daniela, los premios Oscar. Bueno, ara estan donant els premis. Ara estan fent el masculí, o sigui, després d'això vindrà la Daniela, la influencer principal, a quien esperáis más, que a mí no me queréis, hombre. Os voy a enseñar, ¿vale? Ahora vendrá la influencer, ¿vale? La influmierde, mejor dicho. Ahora viene. Enseño, ¿vale? La cámara. Bueno, estem aquí amb la Carla. Hem passat 4.000 coses en 2 hores. He guanyat la cursa, he quedat segona, que suposo que ho haureu vist en el vídeo. Espero que el meu germà hagi gravat bé. He hagut de gravar, bueno, estic gravant amb el mòbil perquè el meu germà ha buguejat la GoPro i no funciona. I estem al concert de Detalles! Ya 365 aquí sentadas. Empiezo a notar los síntomas del canibalismo. Porto 1 hora i mitja aquí, amb un patit. Estem aquí sopant al terra. La Marta amb bocata de què és? Jamón y queso. Un durum de no sé què. Huele a camello. I jo, un bocata de truita. El millor sopa del món. Queden 20 minuts, ensenyeu. Queden 19 minuts perquè vinguis. Kiara, por favor, ven. Arriba a sortir la Kiara i salto la vall. Kiara, por favor. Queda 5 minuts perquè vingui les Detalles i estiguis allà. I va sortir la Kiara. Ens hem fet una foto amb el baterista. I amb el pianista he fet el birri a la Mei. I ara estem esperant a veure si surten. Por favor, que salgáis!
s'estan zampant unes pizzas i no surten a demanar una miserable foto. Ha vingut el, com es diu, el repartidor de pizzas i li ha Ah, sí? Que tonta que és. Bueno, ignorant els meus cabells, fins aquí el dia 3 de la festa major. Ens veiem demà i res a dormir perquè estic rebentada. Bona nit. Adéu. Hola a tothom, com esteu? Bueno, avui és diumenge, el penúltim dia de festa major. Per fi he tornat amb la càmera, o sigui, ahir al concert de Detallets vaig estar sense la càmera i vaig haver de gravar amb el mòbil perquè el meu germà la va buguejar. No sé ni com, o sigui, no sé si us ho vaig explicar des del mòbil, que, bueno, de cop i volta la càmera no funcionava, s'havia quedat pillada. Llavors vaig haver-la de deixar encesa tota la nit fins que s'acabés la bateria i l'he tornat a carregar i bueno, pues he vuelto. Aquest matí no he fet gaire cosa, hem anat a la festa Holi, que el meu germà s'ha ficat allà, però com està a ploure i ens hem hagut de marxar bastant ràpid, o sigui, no hem estat molta estona allà. Ara per la tarda hem quedat amb els meus avis per anar a la fira, hem quedat a les 5, així que m'haig d'arreglar i ja anirem cap allà. Ja anem a la fira amb els avis i amb el Max. Insanos, recordad ser insano. Mira, un gato insano. Un gato insano. Una persona insana. Venga, abuela, tú puedes. Tenim molta gana, però bueno. I és que hem cridat que jo crec que demà no tindré veu. Quina? Que se puede ser ya pesada. Bueno, nois, baixeu una mica el volum perquè els nostres pares estan dormint, que acaben d'arribar a casa. Res, fins aquí el dia 4 de festa major. Demà és l'últim dia. Demà és l'últim dia. I demà passa Bueno, jo tinc zero ganes de començar el col·le. Tu tens ganes? Sí. Com es nota que ja està a primària. Bueno, esperem que us hagi agradat el quart dia i ens veiem demà. Adéu, bona nit. Adéu, carinyo. Bon dia a tothom. Són les 11:37 del matí i ara aniré cap a on està el meu avi i el meu germà, que és una plaça, que bueno, pels que viu a Castellà és l'Espai Tolrà, que es veu que hi ha muntat un tren que fa una volta pel poble i com unes colxonetes, així que aniré amb ells. No crec que pugui gravar massa perquè tinc 16 de bateria, que se m'ha oblidat carregar la GoPro, així que bueno, intentaré gravar el que pugui. Where did you learn what it means to reciprocate? And how much can I be expected to tolerate? Hello! Bueno, fa unes quantes hores que no em passo per aquí. Bueno, fins i tot m'he canviat d'outfit. Ara me'n vaig entrenar. No he fet gaire cosa aquesta tarda. He fet una migdiada que ho necessitava, perquè demà comencem al col·le. I
I res, després he estat preparant algunes coses per demà, de la motxilla i tal, i ja està, és que no he fet molta cosa. I després d'entrenar em vindré a casa, em dutxaré i tal, i després anirem a veure els focs artificials. He acabat d'entrenar, estic en el pàrquing, que sembla un backroom. He entrenat, m'he dutxat, i res, ara anem a veure els focs artificials. És l'últim dia, és que encara no m'ho crec que demà estaré al col·le. A veure, que el primer dia no farem res, sabeu, però és que no puc, no tinc, és que això de ganes tinc de començar el col·le, és que no tinc ni, és que gens de ganes. Bueno, guys, y que els insanos y insanos están quitando los carteles. Mirad. Els cartells de festa major els estan traient, no es veu res, crec. Es veu. Crec que sí. Oh. ¡Hola! ¡Mira! Se acaba el verano y no va a volver. Todo ha sido raro, pero lo haría otra vez. Te despides con la mano, finges que esto no hace daño. La luna se refleja. T'han agradat els focs o què? Molt, m'han agradat molt. Sí, eren superbonics. A més, a darrere es veien els de Sabadell perquè ha coincidit la Sí, festa però major. només s'escoltava. Jo, com sóc baixeta, doncs no els veia tant. Jo sí que els he vist. I es veia, s'ha escoltat un muntó al final dels focs artificials de Sabadell, s'ha escoltat i uau, molt heavy. Perquè ha sigut com al final també com han acabat els de castellà. Exacte. I doncs nada.